moment vaig a projectar la veu, no? Per a donar-vos les gràcies a tots per estar així en un dia que era difícil estar. La hora, el pont, el futbol, i en canvi esteu tots així, que moltíssimes gràcies per estar. Però estic segura que us ho passareu molt bé. També com s'ho han passat ells, gràcies a aquests extraordinaris actors i actrius que formen part del grup de monitors d'un projecte que ja va començar fa un parell d'anys. Sí, 2 anys. 2 anys vam pensar que potser seria una oportunitat per a nosaltres descobrir el món de les arts escèniques i descobrir també les possibilitats creatives que teníem, perquè intuïem que teníem ahí soca, per arribar a talent a punt. I efectivament ho han demostrat, ja l'any passat ho han demostrat i aquest any se'l tornarà a fer. Jo només dir-vos que sabeu qui som, perquè tots, crec que quasi tots som part d'esta família, que s'enteneu. Vam néixer ja farà prop de 8 anys, ne som ja més de 500 persones les que formem part de l'associació i la fundació. Hem nascut per a donar una vida digna a les famílies i les persones que en algun moment han patit una lesió cerebral i a poc hem aconseguit-ho. I aquesta gent ens ha ajudat també a fer-ho. I res, presentar simplement que el que anem a veure és el resultat de tot un any de treballar, durant 2 dies a la setmana estar fent teatre amb aquest elenc, que ha sigut un plaer enorme per la motivació i per les ganes que han tingut des que vam proposar de fer un muntatge sobre el Quixot. I això, la veritat és que és molt contagiós, aquesta energia i aquestes ganes en les que han vingut sempre a treballar. És una obra que tots vos haureu llegit el llibre, no cal presentar-la, però per si de cas esperem que vos sorprengui l'adaptació que han preparat. Què vam dir que això està vinculat a Ateneu, però que la companyia és d'un gent divergent, que tenen ganes de seguir fent coses. Avui venim a estrenar i després ja veurem si nos muntem una gira per ahí. O sigui que ja us convidarem a que seguiu. Que gaudiu molt i moltes gràcies per haver vingut. En un lloc de la Manxa, que del seu nom no vull recordar-me, vivia no fa gaire temps un d'aquells hidalgos de llança arreconada, larga antiga, rossi flac i llebrer corredor. Aquest hidalgo, el temps que estava ociós, que era la major part de l'any, el passava llegint llibres de cavalleria amb tanta afició i gust que va oblidar l'exercici de la caça i l'administració de la seua hisenda. Tant es va endinsar en la lectura que es passava llegint les nits de clar en clar i els dies de tèrbol en tèrbol. I així, de poc dormir i de molt llegir, se li va ensecar el cervell de manera que va perdre el juí. Alonso Quijano es va batejar com el Quixot de la Manxa. Una matinada es va pujar al seu cavall rocinant, va agarrar la seva llança i va eixir en busca d'aventures que el feren digne de l'amor de Dulcinea del Toboso. Mira quin castell més imponent, quines torres, que magnífica construcció. Serà que podran d'obrir les portes? Has vist? Ja sona la trompeta que anuncia l'arribada d'este gran cavaller.
no esperava menys. El que vull demanar-li és que m'arme cavaller. No em va vostè arma cavaller. Però si ara el tenim ple de comunions. Però sí. No pot ser això. Li costarà unes perretes d'això. Home, des de quan se li cobre al Quixot per fer-lo cavaller? Vostè tingui en compte que ara que les comunions que tenim totes les cerimònies. Si s'entenaren de que per ser cavaller no se cobra, tindria que fer els cavallers a tots. Farien cerimònies sense cobrar de baix. Però el que li demani no és comprovar, el que li demani és ser al màxim. Això li costarà unes perretes. I els últims establis que em quedaven meravellis que em quedaven. Quedaria un bloc, no fem res, no aquell un bloc. Bueno, no me empatres que el rey Felipe y la reina Leticia. Pero la voy a encontrar. No, hombre, a este hidalgo caballero. Gràcies, senyor meu. Diudecto. Ara marxo en busca d'aventura, a buscar la meva sort i a defensar la necessitat. que ningú seguís que comerciant
fins que tots no declaren que no n'hi ha al món ninguna més guapa que la emperatriu de la Manxa, la inigualable Dulcinea del Toboso. Home, ensenyar-la a veure si és veritat que és tan guapa. Si vol mostrar quin mèrit tindria rendir-se a l'evidència sabent que és la més guapa. ¿Qué le costa enseñándola en una fotografía? Si ya saben convención que es tan guapa, le donaré la raó, pero encara que estigui torta la cara o plena de barrugues. Me ofens. Pagareu l'ofensa que heu fet a la meva dama. Fora! On estàs, Dulcinea? Què no finis la meva pena? O és que eres falsa, senyora? O és que em vols mal? Tot és per a fer. Sempre queda clar. Tot és bé. I així és com va acabar la primera eixida d'en Quixot. Un vell el va trobar enmig del camí i el va reconèixer. Malferit com estava, el va dur a casa seva i allí el van atendre la seva dona de claus i unes monges que vivien per allí prop. El van gitar al llit i el van deixar que es recuperara. ¿En qué momento mi señor se aficionó a leer estos libros del demonio que le han causado la locura? Mira, hermana, yo creo que hay que quemarlos todos antes que lleguen a hacer más daño de lo que ya han hecho. Vaig a passar-me'ls que li donarem a Déu. Toma la Santa Biblia. La Santa Bíblia, que és no fer sinó frenar la bogeria del seu senyor. Este indultat. Amadís de Gaula. Amadís de Gaula. Aquest és el primer llibre de cavalleria empresa a Espanya. Aquest l'indultarem de manera excepcional. Tíralo blanco. Tirar-lo blanc. Aquest és un tresor de gran valor literari. Aquest també l'indultarem. En nom de la Rosa. En nom de la Rosa, aquest sí. A la foguera! ¡Para!
Catedral del Mar a la foguera. ¿A la foguera? ¡A la foguera! I en havent-se recompost, en Quixot va emprendre la seva segona sortida. Es va trobar amb un llaurador, al que tant va prometre que el va convèncer per fer-li d'escuder, deixant enrere el seu ofici i la seva família. Junts van començar a caminar en busca de noves aventures. Un moment que no m'he llegit este llibre i tinc la sensació que fer este personatge me van a pegar més pals que més. Així que... Fes tu de Quixot. Fes tu de Quixot, amor, i no te va. Ara, aquí te les passes. Amic Sancho Panza, ara sabem que acostumen dels cavallers comprar el seu escuder governant el rei que van conquerir. No oblide esa promesa, senyor, que per gran que sigui la terra que em toque, sabré governar. És més, tant podem arribar a conquerir l'hora de donar de rei i damunt del rei de Gonzalo meu. Què me diu? Rei? Clar, però va donar reina. I el meu fill és príncep. Quina alegria me'n dóna, senyor. Mira, Sancho, quina sort. Ahí apareixen 30 o més gegants. Vas a donar l'orgull de començar a veure els juguetes. Qui encara? Aquests d'allí. Jo d'aquí no són gegants, són molins de vent. Mira com un color que movem sobre els llars. No són braços, són desastres. Aparta, cavaller, entrar en batalla. Què fa? A la batalla! Està bé, senyor, està bé. A un buixó que Malembo ha comentat els serrans de Molins per llevar-te la glòria, però al final torna més la voltada de la meva espalda que les seues malenats. Déu ho vulga, senyor, Déu ho vulga. Molt que està bé. Mira, Sancho, un
Fernand. Pensem que el costo de la cooperación del front fuera al primer món. La evidencia es justa. I vostè? Jo, han perdut el periodo que venien. Jo confio en la persona. I vostè? Yo era una enamorada de Diners Heracles. Entonces la justicia no quería tenernos para acariciarnos, para entonces la justicia no tiene sentimiento. I vostè? Jo sempre he volgut ser el millor en el meu camp. Durant tota la vida jo sempre he sigut el més corrupte. I ara resulta que després de tot aquest esforç només m'han empresonat per desfraudar Hacienda. Mira si és indignant. Aquesta gent tan culta i refinada hauria d'anar al camí de la universitat a recordar les seves idees. No, senyor. Igual seria millor que anaren a ensenyar a ser persones a la presó, que fa més falta. No, Sancho, saber de ser lliure. Guarda, solteu aquesta pobra gent. Aneu fent així i no li helicòpteros per salvar. Tu no ets el gal, la rata i el jugar. Però què fa? Tu no fas així. Libre, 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 la Dulcinea esta no la coneix ni un senyor millor. I només no saben com és. Que si entren al Toboso a la intenció d'endur-nos unes de les seues dones, ai, ens tenen que poner a part el xip del pobre. Tinc que fer alguna cosa per alliberar per aquesta païssa. Mire, senyor, és Dulcinea i la seva sirventa. I és un santo, però si és una llauradora. No, fixe, mire, la seva bellesa tot de fixe, no n'hi ha dubte.
el camí sense poder gaudir de la bellesa de la seva estimada Dulcinea. Pas a pas van arribar a Barcelona i allí esperava el cavaller de la blanca lluna. Paco, ¿os refieres al caballero de la Blanca Lluna? Espera, que esto no es de dicho. Aquest matí m'has guanyat el guinot, però ara busco la revanxa. Cavaller y Sota la Mancha, vinc a enfrentar-me a vos en singular batalla, a que admitiu que la meva senyora és mil vegades més bonica que la vostra Dulcinea de Toboso. Me ofens. Això volia. Tinc en compte que si me guanyes tota la meva fama serà teua, però si perds, ai, si perds. Si perds, tindràs de deixar-te el cavaller i tot el que prendrà la canya groc a mi. Que no els demore més, que veràs el que sí. Has vençut. Guarda que això vol. Ara marxo a la casa derrotat. Ara has deixat de ser cavaller. Però ara passarem per la caixa. Gracias, Paco, por hacer que mi señor vuelva a casa. Bueno, pues m'ha servit també per conèixer Barcelona, però tot acaba. Sí, así parece que mi señor también ha sido un buen hombre y ahora se le está acabando, llega a su quinta. Un poquito calavera, pero ahora pronto será calavera entera. Pues que Dios lo acoja en su tierra, de su tierra. Bravo, va ser un plaer servir. Ostres! Ara sóc conscient. Tinc el cap lliure. Ara sóc conscient de totes les bogeries que he estat fent. Perdoneu-me, benvolguts. Sancho fiel escuder, que el que reste de la meva hacienda vaiga tu com a herència. Ara, ja no sóc Quixot de la Manxa,
Ara soc Alonso Quijano. Aquí acaba la meva història. Moro ve del cap, jo que vaig viure boig.